Avui, 14 d'abril, com cada any, commemorem la Segona República i avui per segon any doncs, estem aquí al Fossar de la Pedrera amb el monument doncs, que vam posar tota la gent doncs, que ha caigut de l'UGT durant la Guerra Civil. Però és un moment no de parlar de la Guerra Civil, sinó de parlar de la Segona República, del que va suposar la Segona República. La Segona República va suposar la jornada efectiva de 8 hores, que el ministre ugetista Largo Caballero va fer, però va suposar també un avenç en igualtat, un avenç en educació, un avenç en sanitat, que els feixistes, a partir del 36 amb les armes, van intentar i van guanyar ells la Guerra Civil, no només per un tema de poder o de govern, sinó perquè senzillament estaven contra el progrés de les persones i de les societats. Però abans ja havien començat, com van passar els fets d'octubre del 34, també era perquè ja estaven retallant allò que s'havia aconseguit de la Segona República. Per tant, a vegades, quan parlem de retallades actuals, ja venen d'abans. Quan venen les dretes, normalment el que fan és retallar, primer, condicions de treball i de vida de la gent que menys té. I després, de les dretes, acaba venint el feixisme i ens treu les llibertats i les democràcies. Per tant, el 14 d'abril avui té plena vigència per defensar els drets, la llibertat i la democràcia, i evidentment està contra el feixisme, que ens va perdre la vida de molts ugetistes i moltes ugetistes, però al mateix temps vam veure la incapacitat de poder ser un dels països més avançats d'Europa, perquè imaginem per un instant, si els feixistes no haguessin guanyat la Guerra Civil, quin seria l'estat del benestar que tenim avui, que evidentment seria molt millor del que tenim.